Bon dia! Bon dia! Avui faig el vídeo perquè sí. Així que... let's start the day, shall we? Seguim a Taipei i doncs aquí tenim l'esmorzar. Hòstia, l'han canviat. Ahir no era així. Molt bé. Amanida. Yummy, yummy. Boom! Bam! Seguim tenint les fruites aquestes exòtiques. Passion fruit, molt bo. I aquestes també d'agre, que jo què sé què. Molt bé, plàtan. I el pa verd. Amb pansa... Ai no, no sé què és. I ahí tenim això. Hello, hello! Ja està, ja hem sortit de l'hotel. Hem anat a una parada de bus. Estem esperant el bus 965 perquè és el que ens va portar a un poble al qual volem anar i tenim unes expectatives relativament altes, així que anem a veure com és. Busos xulos, Mira, mira, mira! Xulos, xulos! Ara, motos a patades, vamos, aquí, és que qui no té moto no és normal. Mira, mira, mira. Boom. One people 90. Okay, with by car. Is it possible? Espera, els hi dono. Mira, acabem de pagar el que ens acaben de dir i hem donat una mica més perquè no hem adonat que teníem menys i ho posem els diners a la màquina i ve i ens diuen no changing, no canvien. Se'ns han menjat diners. Vinga, jódete. Doncs ja està, hem arribat a Jiufen. Mireu quines vistes. És una muntanya molt bonica, un poble que està a aquesta muntanya, a uns quants quilòmetres de Jinhuaxi i està a la costa de nord de Taiwan. I ens tornem a trobar amb el nostre bareto de confiança, 7-Eleven, que hi ha per tot arreu. The Old Street. Mireu aquest tipus de botiga. Això s'assembla al mercat que vam estar ahir. No sé, és molt com... té molta essència, això. El 1890 l'or va ser descobert per uns obrers que estaven treballant en un ferrocarril que es diu Taipei Kelung. Principalment va ser construït per japonesos, ja que era un poble aïllat miner, i després es va construir durant l'època de la febre d'or i va començar a ser una atracció turística quan les mines d'or van decaure. Mireu, les illes Medes, el gol de rosa... No, és broma. Allà és una illa que es diu Kelung. Però mireu això. Està guai. Ens han donat això per provar. És una maduixa. Molt maduixa no és. En busca de macacos. ¿A qué sí, Paul? Pero macaco taiwanés. Macaco taiwanès, clar que sí. Mira, aquí es van filmar dos pel·lis. És la raó per la qual això s'ha fet tan famós. Una es diu The Sadness of the City, crec, i l'altra es diu Spirited Away. Que fem un fanalet d'aquests? Jo lo veo, pel porxo. Bon ritme, porten. Finding Macaco Mission Failed. Això és el passadís de la bona sort. Feu-me cas, no és algo que m'acabo d'inventar. Aquesta criatura exòtica d'aquí mateix vol fer un recorregut fins les muntanyes que no sap ni Peter, que és allò. És molt exòtica, massa exòtica. No, ens ha convençut. Vale, ja està. What a waste of a lovely night. Gastronomy fact. El taro i la bola de moniato són dos plats típics del All Street i a més altres plats típics també és el pastís d'arròs d'herba i el pastís de taro. Oh my lord, how beautiful! Mira això, Botànica
però de qualitat, Hemisfera boreal tropical de Taiwan. A veure, deixa'm sortir. Però la lila, ojo. T'ho has cregut? I de sobte hi ha turistes. L'ambient ja augmenta. The lucky sentence, and the first word is a dragon. Because in Taiwan, this year is the dragon year, and the second word is the this year. Hem decidit agafar un bus, aquest, 788, i anirem allà, per la platja, prop del mar. Mireu, allò que es veu allà, els punts aquells, posa ciutats i els quilòmetres que queden per arribar. Per exemple, bueno, allà hi ha més. Per exemple, Tòquio, 2.074, París, 9.834 quilòmetres, etc. Mireu, aquests països asiàtics són tan NPCs que tenen diferents cues per cada bus que pillen, i tots allà amb la mateixa distància, quasi amb els mateixos mil·límetres, esperant, tots així, col·locadets, amb les seves coses. Ja estem, hem baixat de l'autobús i ara estem aquí. Mireu, quin carrer, que original! M'encanten aquestes coses. Estem a Kelung, mireu. Posa allà, de gran, no es veu molt, però posa allà immens, Kelung. És com que no sabem si és turístic, no sabem res, però estem aquí. Sabeu què és el més poderós d'aquesta poble-ciutat, el que sigui això? Que les aigües són molt cristal·lines, o sigui, veus tots els peixos aquests, el golden fish, els veus molt bonics, mireu. Buah! Aigües cristamierdes! BMW. És una parada de necessitat i realment els lavabos estan molt nets i ho cuiden molt, no hi ha ni un paper brut. Molt, molt net, la veritat. Estem a Kelung. Ara anem a un mercat local que està molt bé i té aire condicionat. Fem el mercat. Això ja és un altre estil. Hi ha restaurants japonesos, però suposo que la majoria són taiwanesos, però a saber, potser són xinesos, saps? So, I don't know. Al final no hem anat per aquell mercadillo perquè hem vist que menjàvem molt peix, tot era com molt peix. Eren espaguetis, tenia molt bona pinta, però era peix tot i no ens feia gust peix. Bon profit! Vinga, entrem. Que hem de trobar un restaurant perquè l'altre no ens ha convençut. Bistaques, el restaurant aquest. No accepten credit card, so... No ens veuen. Estan aquí. Falten ells ara. Ara acabem de demanar taro, que és el que us he comentat abans en el Old Street, que era molt famós. És una planta. Sembla la patata, però està guai. És com blanca, mama. És com blanca. I després hi ha una que és més lila, que és originària de les Filipines, però aquesta és d'Àsia. Mama, pixa tu, però jo no. Hola, estic gravant un vermell! Acabem de sortir del restaurant i estàvem baixant l'hotel. Estàvem baixant l'hotel i hi havia una persona xinesa o asiàtica a l'ascensor i l'ascensor estava parlant en xinès. I tots estàvem repetint el que deia per l'ascensor, tipus, en Xina, tan guinyó! I el tio allà, pixant-se de riure, no ho estava expressant, esclar que no, però ja pots imaginar la situació. Mireu, aquests tis, quin agafo? Mira, he provat, et dic quin he provat, vale? He provat aquest,
I aquest. I els seus m'han agradat. Quin agafo? Agafo aquest? Vale, va, vinga. Agafo aquest. It's a new day. Que Xom, xulo. pinxom, pam, xom, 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 sempre amb un xom, per un pinxom. És una passada perquè no només el carrer està molt net i no hi ha ni un residu al terra, sinó que les bosses estan completament tancades. No hi ha papereres. No hi ha papereres per ningun lloc i estan completament ben tancades i ben posades i tot, i molt bé. Acabem de comprar tiquets pel... Però vols ensenyar-ho? Taipei, Tiquets pel Taipei, tren. Taipei. Tiquets pel tren. Direcció Taipei. Taipei. Ni hao. Acabem de sortir del tren i ara anem a buscar la roba que vam deixar, però mireu això. Dios, jo vull provar un d'aquests, sí o sí. Quina pinta. Fora d'aquest llit. Ja hem arribat a l'hotel. I sortim de l'hotel amb aquesta meravella. Pol, què t'has demanat? Lloses perquè tinc molta gana. Les lloses són molt top, molt. Mireu, una escola de música. Ah, hi ha guitarres. Ah, the art of music. Aquí és on estem dinant, sopant. Un lloc molt, molt, molt recomanable. Bueno, y ya está.